Anna. Hola, em dic Pau i us venim a explicar la decoració de Halloween. Es creia que la nit abans del 31 d'octubre els esperits sortien dels cementeris. Per tal que just fora, la gent els espantava col·locant coses que feien por fora de les seves cases, com ossos, calaveres i més coses desagradables. Així, els esperits passaven de llarg espantats i no entraven a les seves cases. La decoració de Halloween és fàcil. Són calbasses, aranyes, flors negres, taronges, esquelets, monstres. Són cases que fan por. A les cases hi ha carbasses gegants i les feien de forma terrorífica. A l'exterior posen ratpenats, també espelmes i globus. Perquè sembli el més possible una casa encantada. El significat de la carbassa. Realment, l'origen de les carbasses van ser els